imaginària. Però la consciència comuna ens fa pensar que és la situació ordinària i aleshores llegim la majoria dels textos o tots els textos com si el lector s'adrecés al públic tranquil·lament, sense patir per la seva vida, sense patir per la seva integritat. I això, si un reflexiona sobre la història, sap que no és així, que un no ha pogut dir el que pensa en llibertat i sense córrer un risc. Per tant, no hi hauria la possibilitat que hi hagués una escriptura que fos advertida d'això? La gent que escrivia, si eren una mica llestos i conscients, no sabien que aquesta era la situació. Per tant, davant del risc de patir pel que estan escrivint, aquell text quina naturalesa té? Són tots uns hipòcrites els que escriuen llibres? O hi ha per manera d'arribar a un lector, que a tu t'interessa, si escrius una cosa vols arribar a un lector, que sigui capaç de desxifrar el que tu estàs escrivint, sense que l'autoritat competent en la matèria, o sigui la censura o el tirà, ho descobreixi? Hi ha tècniques. Això els espies ho saben. Però els autors intel·ligents també ho saben. I en situacions de persecució, que és la situació comuna de la humanitat, els autors, especialment els filòsofs que tracta Strauss, en molts casos fan qüestions d'aquest tipus. I aleshores entra en l'anàlisi dels textos, Strauss troba algunes claus d'aquest tipus, això va excitar profundament els lectors d'aquest tipus d'autors, perquè els estava dient, el text quan diu jo crec això, l'autor està creient el contrari. Els posaré només un exemple. Després intentaré refer el fil, però em sembla que... L'exemple és el següent. Primera condició, l'escriptura antiga, l'escriptura medieval, i fins fa relativament poc, i encara avui certs autors, quan escriuen són molt acurats. Nosaltres tenim una visió romàntica, o en general hi ha una visió romàntica de l'escriptura, segons la qual és l'expressió de l'ànima interna, o de l'esperit intern, i aleshores estàs així, tens un arrebat i escrius una cosa, i el poema l'estimada, això és una cosa adolescent, el romanticisme, la caricatura romàntica podríem pensar que és així, però hi ha una mena de geni d'escriptura que es pensa que és això. L'ofici d'escriptor i de pensador quan està escrivint i l'escriptura és molt acurada. I això qualsevol que ha treballat cert tipus de text saps que és molt lenta, l'art de la filologia és molt lent, s'ha d'anar molt a poc i està molt acurat. Bé, Strauss diu, mirin aquest autor, això ho fa amb el Farabí, això ho farà amb Maimònides, però això ho farà també amb els autors antics i fins i tot amb algun dels moderns ho farà. És un autor que escriu molt acuradament, molt, i això es veu, ho veus quan un autor és acurat. Fins i tot arriba al punt de dir que aquest autor, quan parla de com s'ha d'escriure, diu s'ha d'escriure molt acuradament. I els autors, diu aquest autor, si cometen errors, s'ha d'estar molt al cas, perquè poden ser errors significatius. És més, l'autor diu que aquest error que una persona que digui una vegada sempre va dient el mateix i hi ha un moment on diu una cosa diferent, el que està pensant de veritat és això. Doncs aquest mateix autor resulta que tota l'estona està dient Déu és, Déu és, Déu és, Déu és, i el capítol central es diu Déu no és. La interpretació ingènua és s'ha equivocat, no és coherent amb el que està dient sempre. I Strauss diu, en situació de persecució, aquest senyor ens ha donat les claus per llegir el seu llibre. Ningú li podrà dir que ell no és un perfecte creient en l'ortodoxia que sigui, perquè el text diu Déu és, Déu és, Déu és, Déu és, o aquest és el Déu, aquest és el Déu, aquest és el Déu, el que sigui el cas. Però un lector prou atent que hagi vist en una nota, en un detall, com aquest autor es refereix als errors significatius i a les contradiccions significatives, dirà, ep, aquí cal pensar. Això és un petit detall, això així explicat no val res, perquè el que es tracta és de textos. Això quan tens un text al davant, tens tota la construcció, l'estructura arquitectònica dels capítols, el vocabulari que s'utilitza i tot això, doncs, fins i tot les dades estadístiques sobre les aparicions dels termes i les paraules, aleshores pots veure fins a quin punt això se sosté o no se sosté. En darrera instància sempre és discutible, perquè estàs dient que la gent està amagant el seu missatge de tal manera que algú el pugui descobrir. Però això... el que jo sí que estic segur és que això forma part de la naturalesa humana. Hi ha gent així de complicada, no tots som simples, o tots som més complicats del que volem creure,
o la gent va amb la veritat per davant, però resulta que no sempre la gent va amb la veritat per davant. No te'n refiguis de tothom, perquè la gent pot dir una cosa i està pensant una altra. I el d'allà, quan està mirant, sap que està pensant el que està dient. I això és un altre joc elemental. He posat el cas difícil, ara poso el cas fàcil, que és el dels antics, bàsicament, però que després es va reproduint. El cas fàcil per explicar com una persona pot dir una cosa i que literalment les seves paraules siguin respectuoses amb l'ortodoxia, sigui la que sigui, i que no se li pugui retreure, i que algú de l'auditori sàpiga que ell no està pensant això, és més, que està pensant el contrari, és una figura tan coneguda com la ironia. I l'ironia, quan estàs parlant, és relativament fàcil de fer. Una certa... Un pot sap quan està parlant, estàs fent teatre, es pot fer, no? Hi ha alguns casos on la ironia davant d'un públic que tu has de convèncer per alguna cosa i que saps que és partidari d'una cosa determinada, estàs en política, estàs batallant-te per això, pots, i els has de convèncer del que sigui, tu pots estar parlant per un públic i hi ha una persona entre el públic que tu saps que t'està entenent que tu no penses allò, però el públic queda convençut que estàs pensant allò. Això existeix. Això són tècniques de comunicació. Això també es pot fer amb l'escriptura. L'escriptura pot ser irònica. Hi ha ironia en els textos. I això ho sabem. És difícil detectar la ironia, sí, perquè no és un senyal gràfic, no és un signe d'exclamació, no és un signe d'interrogació, no és un determinat ús verbal o d'un temps verbal, és un to, i l'escriptura pot donar aquest to. En filosofia, la ironia està des de l'inici mateix, almenys en la filosofia d'Atenes, amb Sòcrates. La ironia socràtica és un dels tòpics, i Plató quan escriu és irònic. És irònic el personatge Sòcrates, és irònic Plató quan escriu, i clar, aleshores un text que està dient, per la nostra lectura, per exemple, que estem fent de Plató, inspirada en la metodologia d'Strauss, la República, que passa per a ser el text on Plató està expressant la seva ciutat ideal, una ciutat enormement conservadora, si ho llegeixes en aquesta clau, és una clau irònica, i això Strauss ho diu a La ciutat i l'home, per exemple. Si un es vol curar d'una de les utopies, ha de llegir La República, perquè allà es demostra que no hi ha cap utopia possible. Quan la lectura ingènua de La República és que l'utopia és possible, o que cal lluitar per una utopia del tipus una societat tancada, governada pels filòsofs i pels militars, que es posseix la veritat. Diu, si vostè mira el text veurà que als llocs fonamentals es diu la veritat no es pot aconseguir. El text el que diu és, el millor seria viure en una ciutat on els que manen sabessin la veritat. I el mateix text diu, la veritat no es pot aconseguir. Conclusió, aquesta ciutat no pot existir. I ja està. Per això qui ho ha de fer? El lector. El lector. I Plató en una situació de persecució, i clar, això perseguit. Per què s'havia de ser perseguit Plató? Van matar Sòcrates, eh? Van matar el seu mestre, la ciutat d'Atenes, no uns desaprensius. Això al llarg de la història sabem que hi ha desaprensius que fan. Davant de qui sigui poden passar coses. No, la ciutat d'Atenes, amb totes les garanties jurídiques. Van matar Sòcrates. Plató, simple no era. I davant d'aquest exemple, és perfectament possible que ell escrivís de tal manera que les intel·ligències lectores entenguessin el que havien d'entendre. I un text pot ser un text reconfortant i la persona que està llegint allò se sent reconfortada en la seva creença, en la ciutat, en la seva creença en el conservadorisme, en la seva creença en les tradicions, i llegint el mateix text una altra persona veu que les tradicions tenen un valor per a la ciutat, per la gent, consolen molta gent, però si tu hi penses, pots posar-les en dubte. Strauss diu, no hi ha cap necessitat que una persona, i especialment una gran persona, s'identifiqui a si mateixa amb el que domina o el que és més estimat en el seu lloc de naixement o el que li és antic, amb la seva tradició. No hi ha cap necessitat que ningú se senti identificat amb això. La majoria ens hi podem sentir,
on no ens sentim, però no hi ha cap necessitat de que ens sentim. I Strauss juga amb aquestes petites escletxes del pensament. Per exemple, si em permeteu una petita correcció al que heu comentat, dèieu, Strauss diu que no hi ha solucions als problemes, no? El que ell diu és que hi ha un prejudici, és un prejudici il·lustrat, de la il·lustració modern, contra el que ell combat, perquè un dels seus combats és contra la modernitat i contra la il·lustració, perquè porta molts maldecaps, i només cal veure el segle XX, i ell en té perfecta consciència. Diu, hi ha un prejudici que diu que els problemes, tots els problemes tenen solució. Això és un prejudici, i diu, i això no és veritat. Ara, que això no sigui veritat no vol dir que tots els problemes no tinguin solució. N'hi ha que en tenen, n'hi ha que no en tenen. Clar, amb un senyor que està fent jocs així, estudiar-lo és molt difícil. Estudiar-lo és molt difícil. És tan difícil que jo hi he renunciat. Porto 20 anys i he renunciat a estudiar-lo. Jo ara el llegeixo, per gust. El llegeixo per gust. I sobretot el llegeixo quan vull estudiar una altra persona, un altre autor. Perquè, com que ja he anat al final, ara faré el punt anterior al punt final. Vull dir, el punt final era aquesta lectura d'aquest text per quedar així un text straussià i abans faré la meva conclusió. La meva conclusió és que Strauss, Leo Strauss, és un lector. I és un magnífic lector. És un senyor que llegeix. I que llegeix molt bé. I que llegeix molt bé. I a mi particularment, ara el que faig és això. Si jo vull estudiar algun dels autors que Strauss ha estudiat, la lectura de Strauss per a mi és indispensable. Jo, amb el que he après, és que llegir el que Strauss diu d'Espinosa, o el que Strauss diu de Hobbes, o el que Strauss diu de Maimònides, o el que Strauss diu del Farabí, o el que Strauss diu de Plató, o el que Strauss diu d'Aristòtils, o el que Strauss diu de Tucídides, o el que Strauss diu de Hegel, o el que Strauss diu de Marx, o el que Strauss diu de Weber, o el que Strauss diu de Heidegger, tots aquests autors els ha anat estudiant, el que Strauss diu de Carl Schmitt, el que Strauss diu de... Perquè tots aquests temes els va tractant, és un senyor que té criteri. I a més té aquesta punta de dir això pot anar així o pot anar així i trenca esquemes. Aquest trencar els esquemes és el que va fer que ens interessessim per Strauss. I dic que ens interessessim perquè la meva entrada a Strauss va ser perquè un professor va venir un dia i va fer una sessió i després va fer una conferència sobre un senyor que es deia Leo Strauss, que la veritat, no és, jo no el coneixia, no el coneixia ningú a l'aula, però no el coneixia. Estic parlant de l'any 89, fa 20 anys. Fa 20 anys. Petit parèntesi, jo no sóc straussià. Hi ha qui ho diu. Ho han escrit. Els straussians que estan amagats a tal lloc. Quan jo estava en un lloc, estava jo amagat allà. Jo treballava allà, jo no estava amagat. Però em deien que jo estava amagat allà perquè un straussià s'ha d'amagar, per força. Ja veuen que està així disfressat de borratxo i tot. No? Doncs no. No, perquè la veritat, quan vam començar a estudiar Strauss, no ens interessava Strauss. Quan amb el professor Jordi Sales, que va ser qui va portar una línia de treball que ha anat continuant, i això ha estat repetit i repetit i repetit, Strauss havia traduït a Espanya, havien traduït alguns textos, per exemple, l'editorial Rialp, que si no sé si coneixen l'editorial Rialp, però no, diguem que no és una editorial, està molt connotada, doncs li van traduir el llibre de Maquiavel, especialment perquè es van pensar que Strauss, lector de Maquiavel, aquell llibre és una crítica profunda a l'ateu Maquiavel. Quan si llegeixes el llibre el que estàs veient és que és una defensa, bueno, per dir-ho així, que està explicant Maquiavel i per tant està explicant com l'ateisme pot tenir una participació en política, però els que van traduir el text no s'entraven del que estaven fent. Fins a aquest punt estaven enganyats quan traduïen el llibre de Maquiavel. No van traduir res més. Suposo que els hi van advertir i no van traduir res més. O quan Guadarrama l'any 70 es posen a traduir en una col·lecció que tenia perspectives revolucionàries, perquè era un autor que semblava... Llavors li van dir, sí, però si aquest és un conservador, no van traduir res més. Actualment, per sort, l'editorial Katz, a Argentina, a Buenos Aires, el castellà està traduint sistemàticament tot Strauss, però des de fa 2 o 3 anys, només. El 91, un text que es deia La trajectòria de Leo Strauss,